mais ils ont besoin d'être écoutés, d'être compris. Très peu de cas arrivent au jugement final. C'est vraiment très le documental que presentem és el tercer documental de la casa i parla sobre el gènere com a condicionant d'accés a la salut i els medicaments al món. Va ser rodat a Congo amb una amb col·laboració d'una ONG local, a Fepsi, fam Engager per la promoció de la santé Integral, amb la qual Farma Mundi fa, des de, fa gairebé 10 anys que, que col·labora. Vam tenir l'oportunitat durant els 15 dies que vam estar a Congo de conèixer en profunditat el treball que feia FEPSI. Ens van apropar testimonis de dones que havien sigut violades, de dones que patien VIH-Sida i de dones doncs, amb situacions de, de vulneració molt greu del dret a la salut. Nacions Unides fa tres anys va establir una llista dels pitjors llocs on, bueno, dels pitjors llocs on néixer dona, que és els llocs on els drets de les dones troben més vulnerats, entre els quals hi ha l'Afganistan i entre els quals també hi ha la República Democràtica del Congo. En el cas de la República Democràtica del Congo, el cas és flagrant perquè és un conflicte bèl·lic que fa molts anys que, es, que, que dura, és una crisi crònica, i en el conflicte bèl·lic que sobretot es fa, és degut a la, zona, a la dominació de grups armats de les zones on hi ha les mines, l'explotació de minerals, doncs el cos de la dona sempre ha utilitzat com a camp de batalla. No? De manera que cada grup armat té una manera de marcar el cos de la dona, de violar-la i de torturar-la d'una manera determinada i diguéssim que el cos de la dona s'ha convertit en el camp de batalla. No només la violència, la violència contra les dones té conseqüències a molts nivells, en totes les dimensions, ja no només pel trauma psicològic que els hi suposa i pel trauma físic que moltes vegades doncs les condueix a la mort, sinó també perquè moltes d'elles queden embarassades, els fills són rebutjats, perquè elles mateixes per ser violades són rebutjades per la societat i perquè moltes d'elles contrauen també el VIH xida amb la violació. Vull dir que és un cas flagrant de vulneració dels drets humans i de violència contra les dones. La crisi crònica que viu el Congo segueix estant deguda, sobretot a l'est del país s'hagués estat deguda al el conflicte que hi ha armat de grups armats per la dominació de les zones de mines, en les quals s'extrau el coltant i altres minerals que nodreixen el mercat de, de la tecnologia i de la, i de la telefonia. Per tant, ser conscients de que dintre de cada un dels nostres mòbils doncs hi ha minerals que estan tacats de sang, i que porten empremta de dones que estan esclavitzades, nens que estan esclavitzats treballant a les mines, tota l'àrea tota de pobresa i prostitució forçada que es crea al voltant de les mines, el greu problema d'alcoholisme que hi ha i, de, i tota l'acció de violència que fan els grups armats per dominar el territori vers, en general vers la societat rural però també molt marcadament sobre les dones. El que s'analitza i el que es mostra en el documental és com el sistema social de gènere, o sigui, com els rols que la societat assigna a home i a dona, són rols diferents i molt molt sovint doncs eh no són equitatius, doncs tenen conseqüències en la garantia del dret a la salut. Uh, per exemple, el tema de la maternitat. El fet de lligar completament la dona el rol de la dona al rol de la maternitat fa que ella mateixa no pugui tan sols planificar la seva la seva, la, la seva criança, Tant són doncs són conduïdes a tenir de mitjana doncs 8-10 fills i a més a més porten tota la càrrega familiar de de, de, de tasques de de la llar. Això fa que la, realment la salut de la dona moltes vegades vegi doncs, eh, no estigui en risc. A més a més, moltes d'elles viuen molt lluny del que, és el sistema, del que són els serveis sanitaris, per tant, han de desplaçar-se embarassades, potser hem de caminar durant una setmana per arribar a un hospital o un parir. Hi ha moltes complicacions, molta, moltes complicacions del parc, però també molta mortalitat materna. Això seria una, un dels factors en els quals el gènere doncs, afecta la salut. Un altre, un altre aspecte en el qual també es veu molt el condicionant de gènere per a la salut és en el cas del VIH-Sida quan elles ho, ho detecten, ho comuniquen a la família i en una gestió conjunta amb la parella, llavors tot va bé. Però en el cas dels homes, moltes vegades costa molt més que es facin el test i si, i si són tan positius, moltes vegades es callen. De manera que aquest rol masculí de ser fort, de no permetre ser feble i estar malalt, fa que molts homes veien ja positius callin, tinguin relacions només amb la dona, sinó amb altres dones fora de la, fora de la parella, i per tant actuïn com a agents doncs, de, de contaminació flagrant. El cas del, de, del veí Àxida també és una mostra no?, en la qual el sistema de gènere està afectant desigualment i de manera no equitativa a homes i a dones. Un dels objectius del documental, un dels objectius que teníem amb, la, amb el documental és mostrar la societat eh, civil africana com el que és, que és una societat civil eh, organitzada, activista, i que, es, i que situa i defensa els seus drets. Eh, moltes vegades, com, doncs, històricament no? la imatge que tenim, l'estereotip que tenim d'Àfrica és una persona, eh, normalment una dona o un nen, molt, molt afablit de salut, eh, doncs allargant la mà i esperant la caritat. I aquest és un estereotip africà que realment volíem trencar perquè no és així, la ciutat africana és molt activa, és, realment és molt activa, està molt organitzada i hi ha tot un, tot una, un històric de lluita per la defensa dels propis drets.